Mollet al dia. Molt bona tarda, sigueu benvingudes i benvinguts a l'informatiu Mollet al dia corresponent al primer dia del mes de juliol de 2019. Tres ferits en una baralla multitudinària a Plana Lledó. Diversos detinguts a Mollet per presumpte tràfic de drogues. L'Ajuntament, per mitjà de serveis socials, organitza el segon taller adreçat a persones cuidadores no professionals de persones en situació de dependència. L'Associació de Radioaficionats de Mollet Mike Delta s'apunta a difondre les activitats del World Roller Games. Informació sobre el sol i el càncer de pell des d'avui a l'ambulatori de Plana Lledó. Rebeu la salutació cordial d'en Francesc Rodés en els controls i qui us parla, Xavier Gálvez. L'Associació de Radioaficionats de Mollet Mike Delta DX Group ha sol·licitat a l'Ajuntament que difongui per tots els àmbits electrònics possibles la seva intenció de difondre els actes que directament o indirecte facin referència als Mundials de la Roda Petita, els World Roller Games, durant la seva celebració entre els dies 4 i 14 de juliol. Rosario Bermejo, presidenta de l'emissora molletana de Radioafició. Sabem perfectament que Mollet del Vallès també serà la subseu dels Jocs del World Roller Game, sent també la seu de Roller Derby. I vam pensar que del 4 al 14 de juliol podríem fer una activitat juntament i conjuntament per donar a conèixer per als radioaficionats l'assistència d'aquests jocs. Hem demanat un indicatiu especial a Telecomunicacions i ens han atorgat l'Alfa Mike 3 Whisky Radio Golf, que vol dir Whisky Radio Golf World Roller Games, que serà que posarem en antena durant aquests 11 dies. Serà una activitat adreçada a tots els radioaficionats del món i publicacions especialitzades d'aquest àmbit. Consistirà en missatges radiats mitjançant l'indicatiu especial atorgat AM3WRG, un indicatiu atorgat per la Secretaria d'Estat per l'Avenç Digital. Tenim l'indicatiu especial i amb aquest indicatiu especial va dirigit a tots els radioaficionats i els radioescoltes del món. O sigui, és així. A partir d'aquí hem pensat que com l'activitat durarà 11 dies, farem un diploma en 3 categories. Tenim el diploma de bronze, que serien fer 3 contactes amb nosaltres amb l'Alfa Mike 3 Whisky Radio Golf, 4 contactes que seria el diploma d'argent i per tenir el diploma d'or seria 5 contactes. A més, totes les confirmacions que facin tots els radioaficionats serà confirmada per les plataformes digitals que nosaltres fem servir, la EcoSL i l'OU. Els missatges dels radioaficionats molletans arribaran al món mitjançant totes les bandes usades en radioafició. A partir del dia 4 fins al 14 estarem en antena a totes les bandes de radioaficionats, en SSB, AFM, AFT8 i també per DMR. Llavors nosaltres sortim per ràdio, diem CQCQ, Alfa Mike 3, Whisky Radio Golf, són els jocs de la World Roller Game, QRZ. Dient això, qualsevol radioaficionat que ens escolti pot dir el seu indicatiu, que és la seva matrícula, diguem-ho així, i nosaltres ens anem apuntant en un log, els anem apuntant, i només han de fer això, sentir-nos a nosaltres per ràdio i parlar amb nosaltres donant-nos el seu indicatiu i ja està, no han de fer res més. Tots els radioaficionats que contactin amb l'estació molletana tindran una confirmació electrònica en forma de diploma. Nosaltres posem en marxa l'emissora i parlem dient CQ, que vol dir hola, hi ha algú, a veure qui m'escolta per tu el canvi, i qui ens senti, sigui radioaficionat, tingui la seva llicència, ens contesta i podem parlar una estona.